Benvolguts, benvolgudes, moltíssimes gràcies avui per ser aquí, per acompanyar-nos, especialment avui, per tal de retre aquest homenatge, aquest acte d'homenatge al doctor Jordi Casanovas i Miró. Un homenatge que evidentment s'ha anat endarrerint per la pandèmia, evidentment, però finalment doncs, estem contents de poder-ho celebrar avui amb tots els amics i tots els familiars, els fills, les filles i la vídua del Jordi. El Jordi va ser escollit president d'aquesta Societat Catalana d'Estudis Hebraics justament el mes de febrer de l'any 2020. Malauradament no va poder exercir el seu càrrec. Tanmateix, Jordi Casanovas va estar sempre vinculat a la nostra institució. De fet, en va ser membre fundador i durant gairebé més de 10 anys en va ser secretari i també doncs, vocal. Abans de la Societat Catalana d'Estudis Hebraics, també en fou de secretari vocal de la ADJUC, de l'Associació d'Estudiosos del Judaïsme Català, que va ser la predecessora justament d'aquesta institució. Per tant, doncs, el vincle amb ell és indiscutible. I avui doncs, volem aprofitar també doncs, per presentar el nou número del Tamid, que podeu veure, o ara el posaran, el nou número del Tamid, el Tamid 17, que justament és en homenatge a la seva figura intel·lectual i en què hi participen doncs, uns quants dels que sou aquí, els altres, i alguns altres doncs, que no han pogut ser aquí per retre homenatge a la seva figura intel·lectual. Una figura intel·lectual que també va estar molt lligada a la revista també perquè en va ser justament membre del comitè editorial des de l'inici, des de l'any 97 en què es va fundar aquesta segona revista d'estudis jueus catalans. La professora doncs, havia estat el CAI. La seva figura intel·lectual en el món de l'hebraïsme, especialment doncs, l'hebraïsme català, és indiscutible. De fet, la feina, l'obra del Jordi Casanovas ha estat, és i serà un puntal de referència per tots els estudiosos del judaïsme català i de l'hebraïsme en general, especialment doncs, per als seus treballs en epigrafia i en epigrafia hebraica, amb la seva gran obra publicada d'epigrafia peninsular a l'editorial Brèpols, però com també tot el que se'n va derivar dels estudis que va fer al llarg de la seva vida, que va publicar en diverses revistes acadèmiques, però també moltes revistes de divulgació i que evidentment podreu trobar ben recollides en aquesta revista que està a punt de sortir. També, com no, voldria fer un record a la seva figura personal perquè, sens dubte, el Jordi crec que per tots plegats el recordem d'una forma entranyable. Era una persona amable, era una persona agraïda i que sempre tenia la mà estesa per qualsevol que es volgués atensar amb ell, en qualsevol dubte de la seva obra, en qualsevol ajuda que es demanés per emprendre qualsevol feina de judaïsme. No em vull allargar gaire, perquè avui som molts els amics que voleu retre homenatge a la seva persona. Ens acompanyaran el Pepe Serra, el director del Museu Nacional d'Art de Catalunya, el Xavier Barral, membre de l'IEC, i també doncs, de l'Institut Nacional d'Història d'Art de París, que també doncs, va ser director del mateix museu i que va tenir un lligam d'amistat molt fort amb el Jordi. La Sílvia Planes, membre de la nostra societat i director del Museu de Jueus de Girona i del Centre Tagmàrides de Girona. El Xavier Maese, del Servei d'Arqueologia de Barcelona. L'Oriol Saula, director del Museu d'Urgell i Tàrrega.
i la Sara Sanz, la neboda, ens dedicarà unes darreres paraules en nom de tota la seva família. Tots ells van treballar amb en Jordi i estic segura que amb la seva participació farà que sigui un acte ben reeixit. Moltes gràcies i ara dono la paraula al Pepe Serra. Bona tarda a tothom i moltes gràcies, Esperança. Jo també seré molt breu. Primer de tot, agrair a la Societat Catalana d'Estudis de Brais i a l'IEC aquesta iniciativa que nosaltres, per descomptat, no sols ens hem afegit amb molt entusiasme, sinó que és una gran ocasió per fer-ho, però molt contents de ser aquí. En el cas del museu, us puc ben assegurar que el Jordi hi és molt present, hi ha moltes ocasions per esmentar-lo, per parlar-ne, per anar-lo trobant. Treballar en el museu és saber del Jordi contínuament. Hem tingut ocasions, a més, per fer-ho, però jo crec que un acte institucional com aquest valia molt la pena i, com sabeu, les circumstàncies en les que es va produir la pèrdua del Jordi amb la pandèmia doncs va ser molt difícil fer segons quin tipus d'activitat. Jo, com molt bé ha dit l'Esperança, hi haurà unes intervencions del Xavier i d'altra gent que suposo que es referiran també a aquesta activitat acadèmica del Jordi tan important. Jo potser, justament perquè és la que queda menys escrita i menys visible, també us vull dir que des del punt de vista del museu, el Jordi va estar 28 anys al museu. Jo he tingut el privilegi d'estar-ne uns quants pocs, però 28 anys són molts anys, és més d'una generació, i hi ha una part doncs, al costat de la passió amb la que ell parlava de les portalades pètrees, del món hebraic, del convent del Carme, de totes aquestes coses que ell en sabia tant. Hi ha una generació de museòlegs i de museògrafs que ens dediquem a això, que som especialment d'autors d'aquesta quinta, de la Teresa Guas, del Jordi, de la Marta Campo, de la Montserrat Pagès. I en el cas del Jordi, molt especialment penseu que és, i això el Xavier ho coneix molt bé, són els que afronten una cosa fonamental, que és el trasllat del Museu d'Art Modern a dalt, al Museu Nacional, i diguem la implantació de tot un sistema de, per exemple, reserves nacionals. És a dir, hi ha tot un esforç allà impressionant que després doncs, té una documentació, però no registra la documentació l'esforç, la imaginació, diguem, i la qualitat i l'estima per aquell lloc que aquestes persones van tenir. I en aquest sentit, us haig de dir, aquí hi ha molts companys meus, més que mai, quasi sempre és així, però més que mai avui no sóc jo que parlo, em toca perquè sóc el director, però parlo molt en nom del col·lectiu. Penseu que estem parlant d'un museu que entre els que hi treballen sempre i els que venen cada dia, hi ha 300 persones cada dia en aquell museu, i per tant estic parlant més que mai en nom d'un munt de gent. El Jordi, com tu has dit, era una persona molt especial. Per la meva generació, per exemple, jo ara explicava amb la família que estàvem parlant que quan en el museu, això sí, però allò no sabem, no sé què, bueno, us pregunto el Jordi. Però que això no estava ni a l'ordinador ni a l'arxiu, això li havies de preguntar. Després, ara, quan hem endreçat també el seu despatx, hem descobert un arxiu paral·lel quasi més gran i més ben endreçat que el propi que teníem sobre determinats aspectes, que és una altra cosa molt maca que el Jordi feia, que era com protegir la institució. Jo vull simplement recordar, i que ja l'Odil, i agrair-li a la família la bona relació que ha tingut sempre amb el museu, que estem parlant... En el museu passa una cosa molt ràpida, jo ja la tinc totalment a la vena, que és un lloc que es fa estimar molt al museu. I això dona un plus d'entrega, de dedicació al museu que li passa a molt bona part de la gent que treballa al museu. En el cas del Jordi això era especialment així, de manera que ell, que està vinculat a la recerca de les col·leccions, als estudis, a les peces, més enllà d'això tenia aquest plus molt i aquest tarannà. Jo avui recordava una anècdota molt divertida, que és que alguns dies que tenia festa estava a la porta del museu passejant una gossa. I llavors jo li deia, hòstia, Jordi, però no tenies festa avui. Sí, bueno, però aquí amb el gos està bé. Bueno, en realitat és que estava a la porta del museu amb el gos, no podia entrar, però quasi era com, no, jo avui també vull venir. No? I una cosa que era bellíssima, que me recordo que quasi no podia amb l'ànima i el Jordi l'anava fent anar per allà. I jo pensava, hòstia, i això explica molt com era el Jordi. En el museu, que sabíeu que el projecte que ell estava portant i que va quedar... No he interromput el projecte, però sí la seva contribució és tota aquesta memòria sobre Guerra Civil que en el museu ara està sortint també. Quan es va inaugurar l'exposició es va fer un esment i és una exposició dedicada al Jordi i ara sortirà la publicació que està plenament dedicada també en el Jordi, aquesta exposició que es feia, que es deia el Museu en Perill, és a dir, la vocació de tot el salvament de les col·leccions, Olot, etc., que qui més ens va explicar, qui més ens va ensenyar, qui més ens va aprendre a interpretar la documentació que teníem va ser el Jordi. Per tant, dir-vos
això, dir-vos que la memòria del Jordi al museu no necessita plaques, surt a la cafeteria a l'hora de dinar i amb un paper, i això seguirà passant, i per tant estem molt contents. I gràcies una altra vegada, diguem, per haver fet això a tots. Deixem que parlin els experts. Sí. Ara parlarà doncs, el Xavier Barral, farà doncs, la primera semblança per recordar doncs, el Jordi. Endavant. Gràcies a tothom per venir a festejar, diríem, una mica el record, la memòria d'en Jordi Casanovas. La meva legitimitat per a parlar d'en Jordi Casanovas, tant a nivell humà com d'erudició ben entesa, em ve de tres circumstàncies que em plau de recordar aquí. En primer lloc, com a medievalista. Evidentment, ell era medievalista no només, però molt profundament medievalista i sovint havíem pogut, diríem, tenir converses sobre aquest tema i jo, evidentment, sempre havia anat seguint les seves publicacions. En segon lloc, per la meva freqüentació personal, la meva personal freqüentació de més de mig segle amb la nissaga Ripoll, d'Empúries a Barcelona i de Madrid a París. En tercer lloc, per haver estat directament responsable, ara ho heu sentit, del fet que una passió d'en Jordi Casanovas es traduís en feina estable. En aquest cas, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, quan jo n'era el director a l'inici dels anys 90. Em vull posar la medalla d'amistat d'haver sabut veure que els interessos intel·lectuals i la personalitat d'en Jordi Casanovas podien ser útils al museu. Això era en aquells llunyans moments preolímpics, el 1991. Molts han donat testimonis de la tasca feta per en Jordi Casanovas al museu durant dècades, i ara ho heu sentit de la part directa del seu director actual, i de com la seva personalitat s'hi va adaptar, o millor, hi va trobar la possibilitat de desplegar-se sense fre. La història de les obres del museu, d'un museu en general, és també la història dels que les han fetes possibles, és a dir, la dels col·leccionistes, el moviment de les obres, els inventaris. Ell va dedicar molt de temps a aquest projecte del qual ha parlat en Pepe Serra, dels trasllats de les obres d'art durant la Guerra Civil, de tots els expolis, tota aquesta problemàtica a la qual van dedicar doncs, l'exposició que ell ha recordat. Allà, al MNAC, ell va tenir tota una preparació per a l'estudi d'altres museus, com el de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, sobre el qual tornaré més endavant. Però la seva contribució va ser sempre de consell en projectes museístics a diversos territoris, en diversos terrenys, però sobretot en el terreny de la seva més gran especialitat, els estudis hebraics. Ho va fer en diversos llocs i principalment a Girona i a Barcelona. A Girona, el Museu d'Història dels Jueus li deu molt. Les col·leccions lapidàries van ser revisades per ell, conscient que estava davant d'una de les col·leccions més importants, fins i tot a nivell europeu. Us en parlarà la Sílvia Planes més endavant. De tot el que he dit fins ara, es desprèn l'atenció de Jordi Casanovas cap a la historiografia, la història dels museus i de les exposicions com a elements essencials de la història de l'art i de la història, simplement. Les personalitats menys conegudes del gran públic i sobretot les circumstàncies de cada episodi, de cada descoberta, de cada estudi, així com l'interès que amaguen els fons d'arxiu privats o públics. Jordi Casanovas era un apassionat de bibliografia, com a font de coneixement per a ell i de primer capítol de qualsevol recerca per als altres. I és evident aquest record del que es va trobar en el seu despatx en el museu, que he sentit amb molt de plaer, és una mica el record d'en Jordi, a qui agradava moltíssim classificar els diaris, retallar, ordenar, preparar arxius per al futur, per ell mateix primer i per al futur després. Però la gran especialitat d'en Jordi Casanovas, la que li ha donat i li donarà més posteritat, és la que va començar a preparar la Universitat de Barcelona entre el 1971 i el 1976 en el marc d'una llicenciatura de Filologia Semítica que el va portar el 17 de juny del 1999 a llegir una tesi doctoral dirigida pel doctor Gregorio del Olmo sota el títol Inscripcions funeràries hebraiques medievals de la península Ibèrica, que va ser després publicada, com ha recordat l'Esperança, el 2004.
Aleshores, la formació d'un filòleg epigrafista de primer nivell ja estava feta i Jordi Casanovas podia emprendre el camí de la història més ample, per ell, la dels jueus. Ràpidament va sentir la necessitat d'observar les necròpolis i de confrontar els documents i l'arqueologia. L'epigrafista havia entès que l'arqueologia és una disciplina indispensable per al coneixement històric. No li calia cap esforç perquè el seu entorn familiar, per banda de la seva esposa, l'havia fet estar des de ben aviat envoltat d'arqueòlegs. D'altres parlaran millor que jo de les aportacions de Jordi Casanovas als estudis hebraics, de la que seria, de la que seva, de la que era la seva quotidiana atenció a les descobertes, particularment a Barcelona, on va seguir sempre la història de Montjuïc, suposo que en parlarà en Xavier Maese d'aquí una estona, o de les seves aportacions a Tàrregues, que ens serà presentades per l'Oriol Saura. També fora de Catalunya, Jordi Casanovas s'havia fet un lloc privilegiat entre els especialistes del món jueu medieval, que el cridaven sovint per consultes i experteses. A Toledo, per exemple, el consideraven el gran coneixedor de la joieria pels estudis sobre les inscripcions funeràries procedents de la necròpolis baixa imperial del Cerro de la Horca. Un erudit només pot ser planer si és un veritable erudit i si al mateix temps és obert al món, a allò que l'envolta. A Jordi Casanovas li agradava obrir la seva ciència als altres, amb conferències que li permetien de fer una divulgació motivadora i jo diria amb el tracte quotidià, amb aquests intercanvis que han estat recordats fa poc. Era la seva manera de ser espontània, no tenia cap mena de dificultat en exercir aquest mestratge quotidià. Perquè el seu interès principal eren les persones. En primer lloc, les que descobria i feia reviure a través de les inscripcions hebraiques medievals o més tardanes que anava estudiant. En segon lloc, les dels erudits que l'havien precedit. A ell li agradava aquesta erudició historiogràfica. En això, Jordi Casanovas va tenir un mestre ben proper, l'Eduard Ripoll i Perelló, prehistoriador prestigiós, home de museus, apassionat d'historiografia i de biografia i gran col·lector d'anecdotaris dels seus predecessors i dels seus contemporanis. No vull dir que aquest sigui l'origen únic de l'interès de Jordi Casanovas per la historiografia i l'estudi de les personalitats del passat i dels seus contemporanis, però sí que ben probablement aquesta freqüentació propera hi va contribuir molt. Per a un historiador de l'art com jo, medievalista, que no és pas particularment especialista del món jueu medieval, d'entre les publicacions científiques de Jordi Casanovas destaca principalment una obra de la qual ell estava particularment orgullós, l'estudi sobre el Museu de la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Fruit d'un minuciós treball de buidatge de l'arxiu de l'Acadèmia relacionat amb la història de la institució i de la constitució de les seves col·leccions, aproximadament entre el 1835 i el 1932. Una part d'història que no només és història del Museu de la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, sinó que és història dels museus en general i de Barcelona especialment. Personalment, en aquest com en d'altres camps de la recerca de Jordi Casanovas, l'interès era conversat en moments compartits. Voldria des d'aquest punt de vista recordar la seva contribució a l'exposició i al catàleg sobre els dibuixos preparatoris del viatge a Espanya d'Alexandre de la Borda, que es va celebrar al Museu Nacional d'Art de Catalunya l'any 2006. Alexandre de la Borda, un home de finals del segle XVIII i del primer terç del segle XIX, va publicar aquelles dues obres fonamentals que són en realitat complementàries, l'Itinerari descriptiu d'Espanya i el Viatge pintoresc i històric d'Espanya, publicats evidentment a França i en francès els anys 1809 i del 1806 al 1820 per al següent. Dues obres molt utilitzades encara avui per historiadors i historiadors de l'art, perquè constitueixen un bon retrat, bé que parcial, de l'estat de monuments i altres aspectes de la península ibèrica en aquells primers anys del segle XIX. Jordi Casanovas hi va fer diverses intervencions, es va apassionar a aquest tema com a cocomissari de l'exposició i també amb les seves intervencions en el catàleg. Jordi Casanovas era erudit perquè l'erudició li agradava i perquè s'hi havia preparat acadèmicament, però la seva erudició era amable i l'exercia quotidianament.
Amb Eduard Repoll Perelló, el seu sogre, havia après a compartir el gust per aquesta historiografia, per l'estudi dels erudits que l'havien precedit, per les acadèmies i pels fòrums intel·lectuals que han contribuït a forjar les disciplines humanístiques. Apassionat de l'erudició arxivada, ho hem recordat, en Jordi retallava i retallava informacions dels diaris i de les revistes de manera a conservar la memòria de la quotidianitat en els seus territoris, en els seus camps d'interès, de curiositat i de recerca. Si li queia a les mans un llibre de qualsevol tema, el fullejava amb fruïció, conscient que d'aquell llibre ell en trauria més saber. Amb modèstia li agradava conversar, i la conversa amb ell tenia com un regust del passat, de quan els intercanvis entre erudits es feien conversant, per carta o a força de ressenyes bibliogràfiques. També el Jordi tenia un gust innat per la bibliografia, per les biblioteques i pels museus, pels budells dels museus, allà on es conserven les coses del futur i que generalment el públic no veu, els inventaris, les col·leccions, tot allò que en realitat està amagat als ulls del gran públic quan visita un museu. Però darrere aquesta bona persona, sempre disposada a ajudar, hi havia un gran investigador, un savi generós i proper, de gran correcció i tracte exquisit. Format a la Universitat de Barcelona, com hem dit, però autodidacta gràcies a la seva curiositat, Jordi Casanovas cultivava disciplines allunyades que per a ell formaven part de la closca natural de l'investigador. Era referent indiscutible, i ho serà encara per molt de temps, de l'estudi de l'epigrafia hebrea, però d'una epigrafia que, més enllà de l'aspecte erudit, filològic o tècnic, permetia d'entendre millor la societat, preferentment en aquest cas la societat medieval. En Jordi es va preparar per aquest tipus d'erudició, com es preparen els savis, amb paciència, constància i esperit monàstic. Per a ell, fer una tesi doctoral no va ser mai una finalitat estricta ni un trampolí per despenjar una feina. La seva tesi va representar l'erudició de base per desplegar una feina de sensibilització, de presa de consciència col·lectiva, en aquest cas sobre el patrimoni jueu. Així, després de la tesi observem dues línies en el camp específic de la seva especialitat. D'una banda, veuen la llum obres fonamentals, que a més d'ésser el catàleg d'un fons, serveixen de manual per a tots, i sobretot per als estudiants d'aquestes disciplines sempre minoritàries. D'altra banda, la seva personalitat el portava a assenyalar amb notes puntuals qualsevol descoberta i fins i tot qualsevol progrés de la disciplina, perquè ell era conscient que petites contribucions deixaven constància de la reflexió d'un moment i evitaven l'oblit o la destrucció d'un testimoni del passat. He parlat d'esperit monàstic perquè els monjos erudits del passat pensaven sempre en conservar la memòria dels fets i de les coses per al futur, també a nivell documental. En general, doncs, i tornant a la seva principal especialització, diré que ell va lluitar per fer entendre millor les relacions entre les comunitats jueves i els altres habitants de les societats urbanes medievals. La desaparició de Jordi Casanovas i Miró ha deixat un buit d'amistat i de ciència, que avui honorem aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció en memòria seva. Bé, ara passarem la paraula a la Sílvia Planes, la directora del Museu d'Història dels Jueus de Girona. Bona tarda. Odil, Gisela, August. Moltes gràcies a la Societat Catalana d'Estudis Hebraics per permetre'm de parlar de l'entranyable Jordi Casanovas en aquesta taula avui, en aquest record. En Jordi ens va deixar el març del 2020, aquell any tristíssim de pandèmia i de melangia, just quan acabava de ser nomenat president de la Societat Catalana d'Estudis Hebraics, on de ben segur hagués dut a terme una gran feina, tant de contingut, era expert en tots els temes que contempla aquesta societat, dedicada a l'estudi i a la investigació de la cultura jueva catalana, com de continent. Era savi, generós, conciliador, amable, correcte, tenia un gran sentit de l'humor, era afable,
i era simpàtic. La seva mort sobtada va estroncar coses molt importants que haurien pogut esdevenir-se en l'estudi del patrimoni jueu, català i hispànic. La seva partida va deixar un forat enorme en el camp de la història i la cultura jueves, però també en el camí de totes les persones que ens dediquem a aquests temes i que vam aprendre a estimar-los i entendre'ls tenint en ell un dels nostres principals guies. En Jordi era doctor en filologia semítica per la Universitat de Barcelona, s'ha dit en aquesta taula mantes vegades. Era especialista en epigrafia hebrea medieval hispànica, probablement el millor del seu temps en aquest tema. No hi havia làpida amb inscripció hebrea que en Jordi no conegués, que no hagués estudiat, que no hagués traduït, que no hagués transcrit, que no hagués fotografiat. Tan bon punt es trobava algun fragment, alguna pedra, amb un text epigràfic hebraic, tothom sabia que calia trucar immediatament en Jordi. I ell acudia i observava i llegia i pensava i al final interpretava. Després t'explicava amb veu tranquil·la però sempre emocionada la conjectura històrica i arqueològica que li despertava aquella troballa. Algunes vegades intentava contenir-se, sempre per humilitat i prudència, encara que sovint no podia dissimular la seva emoció davant d'un nou retall de petita història particular que ell ja intuïa i tractava com una part d'aquesta gran història compartida, la de les comunitats jueves que van habitar la península ibèrica en època medieval. En Jordi era un home savi i curiós, i li interessava tot: la història, l'arqueologia, la ciència, la cultura, el patrimoni. Era una persona generosa, també s'ha dit mantes vegades en aquesta taula, que lliurava el seu saber de manera altruista i sincera, que no s'enfadava mai, jo no el vaig veure mai enfadat, que ajudava sempre, que tenia en tot moment una paraula tendra i amable, que reia amb els ulls i que actuava sempre amb i des del cor. Al cap d'un any just del seu decés, arribaven a l'Institut d'Estudis Nachmànides, al Call de Girona, 93 caixes que la seva estimada Odil havia omplert amb tots els llibres i documents de la seva biblioteca personal. Els llibres d'en Jordi havien sigut tractats amb afecte respectuós i paciència infinita per la seva companya de vida, que amb l'ajuda de la seva germana Giselle i del seu fill August van dedicar mesos a recollir i a guardar aquells volums. Hauria estat el que hauria volgut en Jordi, em va dir, així que la vaig trucar per dir-li que els llibres havien arribat sans i estalvis a l'institut. Ell segur que estarà content que siguin aquí, perquè aquí tindran una funció, un ús i una vida. Una biblioteca personal sempre és una porta oberta a l'ànima de qui l'ha construït pas a pas al llarg de tota una vida. Poder gaudir ara de la d'en Jordi és un honor que ens remet per sempre al record entranyable del seu propietari. Aquell dia vaig obrir una de les caixes a l'atzar. Dins hi havia tres arxivadors de color verd, fosc, que descrivien els seus continguts: sinagogues, inscripcions, material arqueològic. Vaig començar amb el de sinagogues. Em vaig quedar enganxada en els textos inèdits en què en Jordi recollia, amb apunts, reflexions sobre les pedres sinagogals de diversos punts de la península ibèrica, que després va publicar en diversos articles i en la seva obra Magna, i de les inscripcions hebraiques que transcrivia, traduïa, contextualitzava i interpretava. Vaig llegir amb ganes, vaig prendre notes, vaig aprendre molt i volia llegir-ne més. No tenia prou temps. Un any i mig després, la biblioteca gairebé està a disposició del públic i aviat esdevindrà, n'estic seguríssima, un punt de partida clau per avançar en el coneixement del patrimoni judaic català. La donació de la biblioteca és la culminació simbòlica de tota una vida d'ajuda a Girona. S'ha dit en aquesta taula, ho acaba de dir en Xavier Barral, Girona li deu molt a en Jordi, Girona li deu molt a en Jordi. Una col·laboració i estima gran per l'Institut d'Estudis Nachmànides, pel Museu d'Història dels Jueus i pel Call de Girona. Cap dels tres esmentats no seria el mateix sense les aportacions precises i encertades, generoses i exhaustives d'en Jordi Casanovas.
No seria el mateix el Museu d'Història dels Jueus, que mostra una de les col·leccions lapidàries hebraiques d'època medieval més interessants i completes de tota l'Europa occidental, també ho acaba d'esmentar en Xavier Barral. Aquestes pedres amb nom són la base del museu, són la col·lecció que constitueix i que li dona identitat i entitat en aquest museu. Provenen de l'antic cementiri jueu de la ciutat, el Montjuïc de Girona, i abans d'estar exposades aquí, ho van estar al claustre de Sant Pere de Galligants, actual Museu Arqueològic de Girona, antic Museu Arqueològic Provincial, fundat el 1846. Es van instal·lar al Museu d'Història dels Jueus el juliol del 2000, en el que fora el primer àmbit museïtzat d'aquell vell edifici. Precisament per realitzar-hi la instal·lació museològica vam recórrer a en Jordi. Com sempre, va venir ràpid i es va posar a treballar. I va ser atent, i va ser efectiu, i va ser precís, i va ser genial. A ell li devem l'actualització de transcripcions i traduccions de textos epigràfics que potser ja havien estat estudiats i traduïts en el passat, però als quals en Jordi va donar una nova vida. Aquells textos bellíssims i profuns que ens parlen, també s'ha dit en aquesta taula, de les persones, dels sentiments i de la història de la comunitat jueva de la Girona medieval. Més enllà de la descripció i l'estudi dels elements epigràfics, el seu treball abastà la localització del cementiri jueu on s'havien dipositat originàriament totes aquestes pedres amb nom, així com l'estudi del ritual mortuori de les comunitats jueves medievals i la interpretació històrica sobre el sentit profund de la vida i de la mort de les persones jueves de la nostra edat mitjana. Va treballar també conjuntament amb la doctora Irene Llop, aquí present, estimada amiga meva i amiga seva, en la recerca i en el recull documental per l'exposició Pedres amb nom que vàrem fer al Museu d'Història de Girona l'any 2019. La darrera làpida que va entrar al museu l'any 2004, traduïda per en Jordi, diu així, amb text traduït per en Jordi. Plor, laments i elegies entonaré per la mare i els germans, ja que el dia en què es va fondre amb la terra van quedar abatuts i desconcertats. Es van afligir i es van cobrir de tenebres els servents, el sol i els astres del cel. Estigui la seva ànima al bé, conjuntament amb els que canten lluances a la casa de Déu, el dia 17 del mes de Sivan de l'any 4.958 de la creació del món, dia d'angoixa, dia de foscor i de tenebra, quan va ser reclamat a la comunitat celestial l'intel·ligent, l'encantador i escollit Rabí Salomó, beneït sigui el seu record, fill del noble rabí Josef ben Teca, de 22 anys, i vessen per ell plor amarg i serà la seva amargor pel com l'amargor per un primogènit. Vingui la pau sobre el llit del que ha caminat a la rectitud. Reposi i s'aixequi per rebre la seva sort al final dels dies. Amén. Aquesta és la traducció que feu en Jordi, com he dit, d'aquesta darrera peça entrada al Museu d'Història dels Jueus el 2004. Un epitafi bellíssim que transcendeix en moltes coses temps i espais d'aquesta nostra història compartida. Igual que Girona, les ciutats de Besalú, de Barcelona, també s'ha dit, de Castelló d'Empúries, li deuen també interpretacions detallades de les seves inscripcions hebraiques. Les làpides del fossar de jueus de Castelló d'Empúries van ser recuperades i transcrites per ell, que amb molta calma, amb molta tranquil·litat, amb molta cura, es va ocupar dels epitafis que recorden Regina i Bonadona, Vidal i Salomó, Haïm i Isaac, Rubén i David, rabins ells, senyores elles, jueves i jueus que als segles XIII i XIV van viure i van morir a la comtal vila d'Empúries. I és que Castelló era una de les altres grans passions d'en Jordi. Amb el call antic i la sinagoga estan ben documentades, amb els elements patrimonials hebraics que remeten a una comunitat jueva important de cultura excelsa i d'història particular i diferent. Igualment es va dedicar a l'estudi de les inscripcions i restes arqueològiques hebraiques de Tàrrega, també ens en parlarà l'Oriol Saula,
de Tortosa, posant al descobert noves dades i noves interpretacions que contribueixen al coneixement i a la divulgació de la història judaica d'aquestes localitats i de tot Catalunya. En aquest camp, el seu treball s'estén a tota la península Ibèrica, també s'ha esmentat, i culmina en l'obra magna, la Monumenta Paleogràfica Media Evi, sèries hebraica publicada per Brespols l'any 2004. En ella hi recopila totes les inscripcions funeràries hebraiques de la península Ibèrica trobades fins al moment i realitza un estudi exhaustiu de cadascuna, continuant aprofundint i millorant significativament l'obra insigne de Cantera i Millàs, que Cantera i Millàs publiquessin el 1956. Després va publicar també diversos articles relatius a les noves troballes, però li va faltar temps per finalitzar l'estudi d'una làpida descoberta a Girona just l'any 2017 en una petita botiga reformada d'un carrer del nucli antic de la ciutat que mostra una inscripció esquerida, neta i clara, datada, segons en Jordi, a les darreries del segle XIV i que està escrita en memòria d'un tal rabí Yosef de Béziers. Quan el propietari de la botiga va descobrir aquesta làpida, ens va trucar a nosaltres. Nosaltres vam trucar en Jordi. Va venir de pressa, aviat. Va llegir el text des de baix, enfilat, en una escala. Va fer fotos. Es va emocionar. Al cap d'una setmana justa, m'enviava la versió amb una transcripció precisa i detallada i em comunicava que tenia intenció de preparar un article. No va poder ser. Actualment s'està treballant des de l'arqueologia aquesta peça, però ens farà falta l'aportació d'en Jordi des de l'epigrafia i des de l'hebraïsme. En Jordi era el referent generós, atent i savi al que acudíem quan es produïa qualsevol troballa epigràfica relativa a la vida jueva medieval a Girona i crec que puc dir a tot Catalunya. Només calia trucar-lo o escriure'l explicant-li que havia aparegut una inscripció que no sabíem o no podíem interpretar correctament. No passava gaire temps fins que es personava el lloc, fos on fos, i armat amb la mateixa dosi de coneixement que de passió, de curiositat que d'interès, l'un el conduïa sempre a l'altre, mirava, llegia, pensava, traduïa i contextualitzava. Sovint posava en relació aquella inscripció recent amb alguna altra de més antiga. Traçava llaços entre el nom escrit a la pedra i les dades dels documents dels arxius i ens ajudava a interpretar i explicar la història de les comunitats jueves que formen part del nostre passat i de la nostra identitat col·lectiva. També l'Institut d'Estudis Nachmanides li deu molt a Jordi Casanovas Miró. La seva darrera vinguda a Girona va ser el dia 30 de maig de 2019 per oferir una conferència excel·lent en el context de l'esmentada exposició Pedres amb nom, un projecte que ell havia assessorat amb gran coneixement. Amb el títol «Què ens diuen les pedres dels fossars jueus? Raons d'una vocació», va parlar sobre les làpides hebrees del cementiri de Montjuïc de Girona i es va referir a la vocació, aquell sentiment que l'acompanyava sempre i que el feia ser com era, un erudit apassionat i interessant. Ell va ser autor d'estudis imprescindibles per al patrimoni judaic, per al coneixement del patrimoni judaic, alguns dels quals foren publicats per l'Institut d'Estudis Nachmanides, Patronat Call de Girona. Entre ells destaca la traducció a l'espanyol del text d'Elka Klein, Documents hebraics de la Catalunya medieval, Girona, 2004. Així mateix va publicar treballs que avui enriqueixen la biblioteca de l'Institut, encara en parlàvem aquesta tarda amb la Irene Llop, el llibre de comptes d'un prestador jueu gironí del segle XIV o aspectes quotidians de la relació entre jueus i cristians, la imatge que del jueu té el cristià, publicat a Barcelona l'any 2005. La seva paraula clara, la seva ment oberta, juntament amb el seu gran saber i generositat, el van portar a ser un bon ambaixador de la seva estimada Girona, ciutat que portava el cor, ens ho deia, i a la que es referia sempre en paraules d'elogi i d'afecte, a parts iguals. Gràcies a la seva generositat i a la de l'estimada Odil, la radiant essència d'en Jordi Casanovas continuarà brillant en tots els projectes d'estudi de salvaguarda del patrimoni jueu català. Els espais plens d'història del call de Girona cridaran les pedres de les parets i les vigues respondran des dels sostres. Cito també una cita que dec en Jordi Casanovas.
A Girona, el nom de Jordi Casanovas i Miró ja s'ha unit als vells caràcters hebraics de les làpides i romandrà, com aquells, en el record de la ciutat que en temps medievals fou anomenada pel saber hebraic que acollia ciutat mare d'Israel. Dit tot això, penso que queda justificat el títol d'aquesta presentació que jo he titulat perquè en Jordi era la veu tranquil·la i emocionada del judaïsme català. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Silvia. I ara passarem la paraula al Xavier Maese del Servei d'Arqueologia de Barcelona. Hola, bona tarda a tots. Primer de tot, agrair la possibilitat de poder estar aquí parlant a la presentació del Tamit 17 i també a l'homenatge al Jordi, que s'ho mereix totalment, evidentment. I crec que ja s'ha dit tot el que s'havia de dir al Jordi. Crec que totes les paraules maques, bones, era excepcional. Llavors, personalment, a nivell personal meu, crec que per mi era un savi generós, millor persona i amic, i es feia estimar molt, realment. I també quan va morir, realment em va colpir molt la notícia que em va donar la Gisela, com m'ho va comentar. Llavors, jo crec, ara, a nivell del Servei d'Arqueologia de Barcelona, evidentment, va treballar amb nosaltres durant molts anys, amb la Clara Miró abans del 2001 i amb el Ferran Puig, amb el Josep Pujades, però va ser arran del 2001 que a nivell personal jo el vaig conèixer, arran de la intervenció de Montjuïc, de la necròpolis jove de Montjuïc, que el 2001 es va fer una intervenció que jo vaig dirigir, que era per documentar, intentar localitzar la necròpolis en si, i es van excavar només 19 tombes, malauradament, per motius que tots més o menys podeu pensar. I llavors es van documentar fins a 555 tombes i es van excavar 19. D'aquestes tombes que vaig poder excavar, hi havia una, que ara presentaré després, que va permetre, perquè era una tomba que contenia una làpida in situ epigrafiada, que després mostraré, i quan des del Servei d'Arqueologia em van dir vindrà un senyor, que jo no el coneixia, evidentment, Jordi Casanovas, a fer una ullada a aquesta làpida, jo pensant que és epigrafista i tal, i bueno, potser era un home seriós i tal, jo estava una mica nerviós, no? I va venir, i realment, tot el contrari, era, bueno, des del primer moment, com va veure la làpida in situ, que no és molt habitual trobar una làpida in situ en una tomba hebrea, doncs, vaja, va fer una cara com de nen petit, mirant-la, va disfrutar moltíssim, no? I quan el vaig conèixer de veritat, realment era encantador, em va ajudar moltíssim al principi en aquella intervenció, i també per la làpida, que la va traduir i la va transcriure. I des de llavors, des del 2001, vam anar intercanviant, fent articles al Tamit, altres conferències, també des del 2014 vam començar, des del Servei d'Arqueologia, un projecte de recerca de la necròpolis, i vam comptar amb ell, i des del primer dia ens va dir quan vulgueu, quedem, parlem, fem feina, i bueno, va ser així sempre, no? Llavors, de tant en tant, em deia, Xavi, vine al Menà, que fem un esmorzar junts i parlem del projecte. Jo anava cap allà, deia, tu no pagues res, tu ja et convido a tot, i xerrem una estona. Estàvem parlant allà potser durant una hora i mitja o així, al Menà, aquí parlant sobre el projecte, sobre la necròpolis, i sobre el que podríem fer o deixar de fer, no? Evidentment, la necròpolis jove de Montjuïc té unes circumstàncies que per tots, més o menys, ja saben el tema de Tàrrega i altres casos, que evidentment no es poden excavar com m'ho tocaria a nivell arqueològic, però que ho tenim allà i des del Servei d'Arqueologia sempre intentem avançar en la investigació i la recerca de la necròpolis, ja sigui, que ara ho explicaré una mica, a nivell arqueològic, documental, epigràfic, evidentment, antropològic, llavors això ho anem fent pas a pas, sempre dintre de les nostres possibilitats, perquè tenim molta feina a Servei d'Arqueologia, potser tota l'arqueologia de la ciutat, i evidentment poder fer la recerca de la necròpolis també inverteix molt de temps. També és important dir, que abans ho deia la Cília Plans i també el Xavier Barral, que el Jordi l'arqueologia la tenia molt present, per motius obvis, familiars, però que ell també des del primer dia ho tenia molt clar, que l'arqueologia, sense l'arqueologia no es podia avançar en la investigació de la necròpolis, evidentment, i del coneixement de la societat hebrea medieval. I llavors jo crec que un dels millors homenatges que li podem fer al Jordi des de part de la Servei d'Arqueologia és presentar una làpida inèdita que vam trobar el 2021, ell malauradament ja havia mort,
però que la vam trobar de manera fortuïta, que ara ho explicaré una mica, i aquí teniu una imatge de la làpida, i jo crec que és el millor homenatge que li podem fer al Jordi com especialista en epigrafia hebrea i apassionat de Montjuïc i del món jueu. No? Llavors, si pots passar... Ja està. Primer farem una mica de situació de la necròpoli jove de Montjuïc. Suposo que tothom ja ho teniu molt clar, però per si de cas. Aquí teniu una mica el punt vermell, és on està la necròpoli coneguda actualment, tot i que té una extensió més gran, que encara estem estudiant, investigant i intentant delimitar, en referència a la Barcelona medieval, des del segle X fins al segle XIV, quan va ser el Call Jueu va ser destruït i també la necròpolis va ser abandonada. Seria una mica la ubicació de la necròpolis. La necròpolis de Montjuïc s'ha excavat en tres intervencions, dues molt conegudes, una tercera menys coneguda. La més coneguda, evidentment, és la del 1946 per Duran i Sant Pere. Arran de la construcció del Tiro al Pitxón del Franco, doncs allà van trobar unes tombes, van avisar Duran i Sant Pere, i ell va poder documentar i salvar fins a 171 tombes. Es van destruir moltes més tombes, evidentment, però com a mínim va poder excavar 170 tombes. Això el 46. Després, el 55, va fer un segon Tiro al Pitxón al costat i allà també es van carregar segurament moltes tombes, però no hi ha cap notícia, aparentment. Després, el 2001, és quan jo vaig intervenir i vaig poder documentar fins a 550 tombes i vaig excavar unes 19, més o menys. I finalment, el 2008, el mirador de l'alcalde, a la part de sobre, la Isabel Pereira va excavar una tomba, fent unes grasses, fent el control arqueològic, va localitzar una tomba relacionada amb la necròpolis jove de Montjuïc. Per tant, en total, tenim documentades, no excavades, evidentment, fins a 728 tombes de la necròpolis jove de Montjuïc en un espai molt concret, que, evidentment, els límits de l'acte de la necròpolis s'extenen bastant més, com després veurem. Com deia abans, així breument, des del 2014 el Servei d'Arqueologia està avançat en un projecte de recerca a diferents nivells, arqueològic, epigràfic, documental, antropològic, per poder ampliar el coneixement d'aquest important element de la ciutat de Barcelona, de l'època medieval. I com no, les fonts epigràfiques van ser una part important d'aquesta recerca. I com no, vam comptar amb el Jordi Casanovas, ja que des del primer moment el Jordi ens va oferir ajudar-nos a col·laborar, i a més ja havia estudiat bona part de les làpides de Montjuïc, i per tant, qui millor que ell que poder col·laborar amb nosaltres, ell de manera totalment altruista va col·laborar i ens va ajudar molt en diferents moments. I sobretot el 2001, doncs, que es va permetre a la casa troballa de la làpida de Montjuïc del 2001, ell va fer l'estudi epigràfic i la transcripció. I aquí podeu veure una mica, jo no la puc llegir, em sap molt de greu, no sé breu, però aquí tenim la traducció de la làpida, com podeu veure. Era una senyora Míriam, que era la dona del rabí Isaac Bar Levi, que va morir a l'any 1229, perdoneu. Doncs en aquell moment, quan el Jordi va venir, va disfrutar com un nen petit, com deia abans. O sigui, realment va ser magnífic. Altres tipus de fonts, documentals, cartogràfiques, fotogràfiques del Duran i Sant Pere del 46 i també arqueològiques, evidentment, com he dit abans, de les diferents intervencions que s'han fet al gran d'aquests anys. Això que ens permet, doncs, evidentment, ampliar el coneixement en diferents fronts, com són la cronològica. Evidentment, sabem que el 1391 es va destruir el CAI i la necròpolis va quedar abandonada, es van vendre les seves làpides, els seus terrenys, i van ser utilitzades les làpides per ser utilitzades per construir i vestir nous edificis a la ciutat, dels quals el Jordi va trobar molts i va documentar molts d'aquestes làpides i les va estudiar. També especials, és molt important delimitar ben bé aquesta necròpolis, perquè és molt gran, però de moment no la podem delimitar al 100% per diferents motius, perquè de moment és la muntanya de Montjuïc, tot i que se fan actuacions arqueològiques, des del Servei d'Arqueologia sempre les controlem totes, i llavors fem grasses, quan es fan grasses doncs es fa el control arqueològic, però de moment no tenim prou informació per poder delimitar-la al 100%. Sabem que és molt gran? Sí, però no tenim al 100% segur els seus límits. Llavors, aquesta troballa, aquesta làpida, ens permet delimitar
un límit important de la necròpolis que teníem dubtes, però ara ja definitivament podem dir que la necròpolis no arriba tan a baix a l'Avinguda Miramar, sinó una mica més amunt. Finalment, també cronotipològiques, diferents tipus de tombes que hi havia a la necròpolis, de taüt, antropomorfes, de cavitat lateral també, molt típiques en moltes necròpolis jueves, i també de banyera. I finalment, antropològiques, doncs, estudis d'en Prevosti i actualment la Lola Subirà de la UAB, estem treballant amb ella fent diferents estudis que ja presenta tant diferents revistes i que la presentarem també al Quaris i també a la revista d'estudis jous de la Sorbona aquest proper any. On vam trobar la làpida? Doncs la vam trobar, més o menys, si coneixeu la muntanya de Montjuïc, que és que surt de la ciutat, doncs justament al costat de l'Avinguda Miramar, per sota de la carretera que puja al castell de Montjuïc. No sé si això té un làser, sí. Té un làser. Si això és la carretera del castell de Montjuïc, aquí fa una corba molt angulada, doncs aquí sota està l'Avinguda Miramar, doncs aquí trobem la làpida. Com estava? Doncs estava així. Sí, realment per aquí passava molta gent corrents, de runners, molta gent, i va ser... És que tenia les notes en el meu PowerPoint, però no deixem tenir aquí una pantalla, no puc fer-les, me recordo de memòria bastant bé. Va ser el 2021, a principis del 2021, que un ciutadà anònim, bueno, anònim no tan anònim, un ciutadà els va avisar via YouTube, va fer un vídeo, i es van donar compte que... perquè jo sabia que era hebrea, era historiador, em sembla, però bueno, una reputació una mica molt bona, i que fa vídeos per Montserrat de coses rares, però amb aquest vídeo es va donar compte que es tractava realment d'una làpida hebrea de la necròpolis, i llavors jo mateix vaig anar uns dies més tard, després de parlar també amb el Servei de Patrimoni Arqueològic de la Generalitat, de fer una ullada aquí i comprovar realment que es tractava d'una làpida hebrea, no? I llavors vaig fer unes fotos i la làpida estava una mica vandalitzada, tenia algun grafiti, però res important, es podia treure. I realment vaig fer una mica de neteja així grosso modo per sobre i va sortir els caràcters hebreus a la part superior. Sort que estava per dalt, si hagués estat per sota, no, quan el que passava era impossible moure aquella pedra, no? Però això es va permetre poder fer una intervenció d'urgència que va realitzar la Vanessa Triay, que està per aquí darrere, de l'empresa Àtics, i es va fer a través d'una intervenció d'urgència promoguda per la Generalitat, que aquí tenim a la Maite Miró, i vam poder fer la intervenció de salvament, bàsicament, perquè era salvar la pedra i poder portar-la als magatzems del Museu d'Història de Barcelona, on la tenen emmagatzemada, aquí tenim la Núria Miró, per allà darrere, i es va fer també una petita excavació a peus de la pedra, de la làpida, per comprovar que si estava in situ o no. Evidentment, com ja es veia bastant clar, la làpida estava moguda, estava desplaçada, estava caiguda des de dalt de la muntanya i, per tant, el que vam trobar en el terreny era senzillament el terreny natural i no hi havia cap tomba sota. No? Per tant, això es permet delimitar millor la necròpolis per aquest punt. Aquest plànol què és? Aquest, si ho teniu en present, és el plànol Levenivelé. Algú el coneixeu? Sí? Us sona? Una mica és del 1823. Que està al cartogràfic de la Generalitat. És un plànol del 1823 fet pels topògrafs militars francesos que van ocupar la ciutat durant 3 anys i van fer un topogràfic de Barcelona excepcional, mil·limètric, és molt bo. Ja el tenim en web, en línia, i va molt bé perquè el 1823 la muntanya de Montjuïc no està molt antropitzada encara, no s'havia fet ni les bateries de la Guerra de Cuba, ni s'havia fet cap mena de jardí, no s'havia fet res. Per tant, permet encara tenir un plànol bastant de la muntanya bastant intacta, menys el castell de Montjuïc, evidentment, i la carretera de Montjuïc del castell, que ja existia. I això es permet una mica, a partir de la documentació que tenim nosaltres, arqueològica, documental, etc., poder delimitar una mica la necròpolis. Tenim els diferents punts dels jaciments excavats i després, a partir de diferents fonts, podem deduir una mica la seva extensió. Ara això falta comprovar-ho, segon dia podem fer excavacions o sondejos o es fan excavacions a la muntanya per poder determinar-ho. Però això podria ser l'extensió de la necròpolis. Aquí tenim la... Primer de tot això ho podria explicar millor el José Ramón Ayaso de la Universitat de Granada, però evidentment no ha pogut venir, però està treballant i s'excusa, us demana disculpes. I jo
d'epigrafista no en sé, no en soc, per tant jo no us puc donar moltes explicacions i només us llegiré el que posa el PowerPoint. Aquí podeu veure, pues, bueno, si puc llegir-ho, que si no en giro costa la... Bé, és un tipus de pedra de gres de Montjuïc, és molt característic de la zona i totes les làpides de Montjuïc estan fetes en aquest tipus de pedra, per, òbviament. És de la forma 1 de Jordi Casanova, és la més típica de la necròpolis, al final acabarem tortícolis, però bé, a veure, hi ha 24 làpides conservades, entre elles 6 complertes i 12 datades, que van del segle XI fins al segle XIV. Són 3 línies que es van conservar, estan tallades per un costat, amb caixes de 5 per 5 centímetres, molt el característic, i en un principi, bueno, quan vam fer la fotografia, que estava més brut, després del Servei d'Arqueologia de Montserrat Pollés va poder fer la neteja de la làpida i ara vam poder enviar les fotografies al José Ramón Ayaso per poder fer la... Ell està encantadíssim, evidentment, perquè coneixia el Jordi, també se l'estimava molt, i col·laborar amb aquesta làpida doncs, realment li va fer molt de goig. Aquí està la transcripció, també, com he dit abans, no la puc llegir perquè no en sé, i la traducció de la làpida, que estaria datada, segons el José Ramón Ayaso, segons l'escriptura, el tipus de caràcters, podria estar datada a 1334, més o menys. Si voleu veure una mica la... Sepultat en aquesta tomba, l'honorable rabí David, fill del rabí, va morir en el mes de Tebet de l'any 5095. I bueno, això seria tot. Si teniu preguntes sobre l'epigrafia i la làpida, podeu enviar per un correu electrònic a José Ramón Ayaso, que ell us respondrà molt ràpidament. Això seria tot. I utilitzant la làpida que sortia a Montjuïc, que m'ha fet molta... Bueno, em fa molt maca, doncs, venir a seguir la memòria del Just, venir a seguir la teva memòria, ara i sempre, Jordi, que la teva gràcia et sigui lleu. Moltes gràcies. Donarem la paraula a l'Oriol Saula del Museu d'Urgell i Tàrrega. Bona tarda. Primerament agrair a l'organització de la Societat Catalana d'Estudis Hebraics doncs, haver convidat el Museu de Tàrrega doncs, per fer aquest petit homenatge doncs, al Jordi Casanovas i doncs, realment estic molt content avui de ser aquí doncs, perquè apreciava molt el Jordi i la seva família. I molts de vosaltres doncs, bueno, éreu íntims amics d'una persona que es feia estimar moltíssim. Jo us parlaré una mica doncs, de la contribució que va fer a nivell doncs, de les seves col·laboracions amb Tàrrega. I aquestes col·laboracions diguem, neixen d'alguna manera abans fins i tot doncs, que jo estiguessi al museu i d'altres companys estiguessin al museu. Estem parlant de l'any 1985, que es crea a Tàrrega l'Associació d'Estudiosos del Judaïsme Català, que seria l'embrió de la Societat Catalana d'Estudis Hebraics i que Jordi Casanovas ja estaria present, doncs, com abans hem comentat, no? que estaria ja doncs, com a tresorer d'aquesta entitat. I bé, en aquells moments a Tàrrega encara no s'havia fet cap tipus d'excavació, s'havia fet recerca documental, això sí, el Josep Maria Llobet i Portella i d'altres companys, però seria com una mena de premonició del que passaria al cap d'uns anys. Anem a l'any 1997. L'any 1997 tenim la sort de que unes obres posen al descobert unes restes arqueològiques al carrer Migdia de Tàrrega, amb el carrer de Sant Agustí, i aquestes restes arqueològiques que són d'una adoberia que existeix doncs, al segle XV, XVI i XVII, està documentada en els llibres d'estimes de l'any 1501, però anteriorment aquest edifici era una altra cosa. I la memòria oral i d'altres elements històrics com documentació que ens parla d'una inundació que va afectar la sinagoga perquè estava just a la llera del riu, a mitjans del segle XIV, doncs ens va fer pensar
que aquest indret pugui ser doncs, el que doncs, hi ha Joan Tous, antic director del Museu de Targa, havia defensat com la possible primera sinagoga de Targa. A partir d'aquell moment, doncs, des de l'Arxiu de Targa, doncs, també es contacta amb la Societat Catalana d'Estudis Hebraics i ve per primer cop a Targa en Jordi Casanoves i ens ajuda en la interpretació d'aquestes doncs, restes. Bé, l'assessorament del Jordi Casanoves doncs, va ser clau en aquell moment, aquesta excavació que estava dirigida doncs, per l'amic Jaume Badies, que avui també és aquí present, i doncs, amb els tècnics del museu doncs, treballant en l'excavació, doncs, va permetre documentar un edifici, que no entraré massa en detalls, no? De 200 metres quadrats, amb una orientació diferent a tota la resta de l'urbanisme de la Targa, doncs, que va del carrer Major doncs, vers el riu, i que complia amb les mides del permís episcopal. Per desgràcia, doncs, la documentació no era prou precisa i doncs, la interpretació doncs, d'aquest edifici que doncs, té una estructura gòtica en la seva estructura bàsica doncs, ha quedat doncs, com a hipòtesi, però que doncs, pensem doncs, que realment doncs, pot ser. Bé, no? Tot i que hi va haver controvèrsies, com ja sabeu alguns de vosaltres, i hi va haver aquí doncs, també enfrontaments de diferents visions dins del món del judaïsme, nosaltres estàvem una mica al mig, i el Jordi Casanoves ens va defensar en tot moment, ens vam sentir molt recolzats, i realment, doncs, sigui o no sigui sinagoga, el que sí que és realment doncs, una resta realment doncs, emblemàtica de Targa, i que doncs, esperem que algun dia doncs, puguem confirmar plenament doncs, la seva descripció com a sinagoga. Aquesta descoberta doncs, ens van convidar, tant Eduard Feliu com Jordi Casanoves, a ser publicada doncs, a la revista Tamit, el número 2, i justament doncs, també en aquest número hi havia un article també del Jordi Casanoves d'un element jueu trobat a Targa i que un aficionat havia trobat i que havia fet donació al Museu de Targa. Un segell personal d'Isaac Abismel i que, òbviament, doncs, ja teníem doncs, la nostra persona de referència, que era el Jordi Casanoves, i va vindre a estudiar-lo i de forma sempre entusiasta doncs, el va diguem, transcriure i va fer l'estudi publicat en el mateix número de la revista Tamit, on es publicava doncs, l'article del Molí del Codina de Targa. La sorpresa més gran va ser l'any 2007, a partir dels estudis documentals fets per Josep Xavier Montaner Santiberi, també doctor en filologia hebrea. Josep Montaner situa, localitza on estaria la necròpolis jueva. Primer doncs, és una hipòtesi, però a partir d'aquell doncs, posa en el mapa doncs, aquest fossat dels jueus. Ens posem doncs, a iniciar amb el Departament de Cultura de la Generalitat, amb el Servei d'Arqueologia, juntament doncs, amb l'Ajuntament de Targa, una investigació per delimitar aquest jaciment. Aquesta intervenció és de les intervencions més importants que s'han fet mai a Targa. Va durar força mesos, va estar composada per dos equips, un equip format i dirigit doncs, dirigit per Anna Colet i un altre equip que es va portar doncs, des de l'empresa Àtics, ja que doncs, estaven en uns terrenys on un constructor doncs, tenia previst construir properament i doncs, ell va decidir doncs, de contractar una empresa d'arqueologia a banda. No? El cas és que ràpidament doncs, vam informar Jordi Casanoves d'aquesta excavació i va seguir doncs, de ben a prop tots els treballs d'excavació i assessorant en tot moment doncs, en els dubtes que podíem tenir. Per desgràcia no va sortir cap làpida epigràfica, però sí que van sortir dos anells amb epigrafia hebrea i gràcies doncs, al treball de transcripció del Jordi Casanoves i del Josep Montaner doncs, van poder confirmar doncs, l'inscripció jueva de la necròpolis de Targa, la necròpolis de Roquetes.
Bé, en Jordi Casanovas també ens va assessorar en aspectes del ritual, en aspectes de la tipologia de tombes, i òbviament va ser també un dels primers en saber la troballa de les fosses comunes que després vam poder associar a la sala del Call de 1348. Per tant, cada vegada que parlàvem amb el Jordi Casanovas estava entusiasmat del que estava passant a Tàrrega. I al cap d'uns mesos, un any encara no, d'aquesta intervenció arqueològica, vam coincidir i vam conviure, com aquell qui diu, una setmaneta a Lucena amb les jornades que es va organitzar des del Museu de Lucena i de la mà per la iniciativa de Daniel Botella, on ens vam reunir diferents equips d'investigació, tant de la necròpolis de Toledo, de València, de Barcelona, de León, d'altres indrets on s'havia fet recerca arqueològica, i òbviament Lucena, on s'havia excavat un any abans de Tàrrega la necròpolis jueva. I aquí vam poder compartir una mica els coneixements. Va ser realment unes jornades molt, molt fructíferes, i aquí el Jordi Casanovas ens va portar tot el seu coneixement sobre Barcelona, etcètera, etcètera. També vam poder compartir moments de visites a la necròpolis, però també moments més íntims a l'hora del dinar, a l'hora del sopar, amb l'Audil i bons amics com el Javier Maese. I bé, al cap d'uns anys, el 2014, al Museu de Tàrrega vam decidir dedicar una sala permanent dedicada al patrimoni jueu de Tàrrega i sobretot a partir de les restes trobades de les fosses comunes de l'Avalot de 1348. I un cop més el Jordi Casanovas no només va estar al corrent, sinó que va participar d'una forma també notòria en el desenvolupament d'aquest projecte museogràfic. I una exposició que ara és un referent dins de l'àmbit del judaïsme català. El Jordi va participar en el catàleg, en diferents estudis de peces del catàleg, i també en un dels capítols d'aquest catàleg en el qual vam treballar conjuntament, i el qual per mi va ser una satisfacció. Un cop s'estava ja, encara no havíem inaugurat el museu, però ja estàvem treballant amb cicles de conferències vinculades al judaïsme català, i el primer cicle de conferències que vam fer, el Jordi ja va ser present. Sempre que li vam demanar, ell va voler col·laborar, no tenia mai un no, era una persona absolutament generosa, i aquí el tenim en una de les conferències que va fer sobre el llegat jueu català. Aquí el 2013, a la conferència del patrimoni dels jueus a la Catalunya medieval. Bé, cada conferència del Jordi tenia un èxit realment molt gran de públic. Era una persona que era un gran comunicador i una persona que transmetia amb molta passió els seus coneixements i tota la seva saviesa, i compartia sempre amb tothom. Ja hem comentat que qualsevol proposta que li han fet des del museu sempre era un sí. I aquí tenim un conjunt de conferències que va estar impartint al Museu de Tàrrega des de l'any 2013 fins a l'any 2019. No entraré ara en detalls de cada conferència, però són unes imatges que guardem pel record. Aquesta és una de les conferències que vam fer conjuntament a partir del cicle que vam fer de tragèdia al Call. I el 2019 faria la seva darrera conferència al museu, per desgràcia, en el cicle després de l'expulsió. I
fèiem sopars temàtics i va coincidir amb un d'aquests sopars temàtics vinculats a una mica al que menjaria la comunitat Conversa. Aquí vam poder compartir una vetllada realment molt maca amb el Jordi, amb l'Odil i els companys del museu i de l'Ajuntament de Targa. I també era una persona que estava al corrent dels projectes de futur del museu. Va estar visitant la casa de l'Abraham Shalom, que en aquell moment era un projecte encara verd. Ara ja la tenim obert al públic i us convidem a tots a visitar-la. I també el Jordi estava en un moment també de la seva vida que s'anava a jubilar, tenia una certa preocupació per la jubilació, perquè era una persona molt activa que estimava, com s'ha vist molt bé, el Museu Nacional d'Art de Catalunya. I amb algunes visites que feia jo a Barcelona, sempre que podia l'anava a veure al museu, anàvem a esmorzar i parlàvem de projectes i jo li deia a en Jordi, hem de fer alguna cosa, unes jornades a Targa, hem de muntar alguna cosa. Bé, aquestes jornades seran aquesta vegada sense ell, però l'any que ve al Museu de Targa volem organitzar unes jornades amb record al Jordi Casanova, seran cap a la tardor i ja anireu rebent informació, fem aquí un primer comunicat així oficial. Aquí el tenim després d'una conferència amb el Josep Javier Montaner, que és un dels puntals que tenim en la investigació del judaisme de Targa, la persona que ha fet la traducció de Moshe Natan, de Qüestions de vida, la persona que ha descrit exactament com era el call en un moment després de l'expulsió, però el 1501, i la persona que ha fet recerca sobre molts aspectes de la comunitat jueva de Targa i de les comunitats properes de les poblacions del voltant, i també un dels nostres puntals com a museu. Bé, hem de dir que el Jordi estimava el nostre museu, però sobretot estimava les persones que treballem al museu, i cada vegada que ens trobàvem preguntava què tal l'Anna, com està l'Anna, què fa el Jaume, què fa... Es preocupava absolutament per tothom i tenia una estima molt gran per tota la gent que l'havia conegut. I bé, el Jordi era la persona, diguem, de les abraçades. Allà al Museu Nacional d'Art de Catalunya moltes vegades als passadissos, quan es trobava amb algun company, era... sovint un gest d'afecte i que et carregava d'energia, i era una persona que el seu exemple hauríem de seguir-lo tots amb aquest afecte que mostrava absolutament per tothom i els seus companys i amics. I justament uns dies abans que ell marxés d'aquest món, amb una conversa per WhatsApp, que em veien com pintava la cosa amb la pandèmia, em deia, va ser les seves últimes paraules que em va escriure, que vagi de la millor manera possible, i això, aquest desig us el transmeto a tots vosaltres, que us vagi a tots de la millor manera possible, en record del Jordi. Gràcies. Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies a tots plegats. Moltes gràcies a tots els que han volgut recordar amb nosaltres aquest dia la figura del Jordi des de totes les seves vessants professionals, però evidentment també des de la seva vessant personal, la més vital. I ara, per acabar, rebem aquí a la taula la seva neboda, sí, la Sara Sanz, endavant, que dirà unes paraules en nom de la família. Moltes gràcies, de veritat, a tots els que heu parlat. A mi em toca fer l'agraïment en nom de la família
als que heu parlat, també a la Societat Catalana d'Estudis Hebraics per haver organitzat l'acte, i ho faig en nom de tota la família Casanovas i de la família Ripoll, sobretot en nom de l'Odil, la seva companya incondicional, de l'August, el seu fill, però també de les germanes, dels cunyats, les cunyades, els nebots, les netes, de tota la família. Aquest, l'Odil, em va insistir molt que aquest era un homenatge acadèmic, però darrere de la figura professional sempre hi ha la persona, i de fet tots heu acabat parlant de la persona, perquè sense una figura no s'entendria l'altra. Pensem que per ser un bon acadèmic cal ser una bona persona, i d'una altra manera no es pot ser algú veritablement transformador. I penso, i avui ho hem pogut comprovar amb tot el que s'ha dit, que el Jordi ha contribuït d'una manera autèntica al coneixement. I com en totes les facetes de la vida, també en la universitat i a l'acadèmia, hi ha qui utilitza les institucions per fer-se gran, i hi ha qui contribueix amb el seu estudi i amb la seva generositat a fer gran les institucions. I penso que aquest, realment, el Jordi era d'aquests últims. Crec que tota la família i els amics que estem aquí, i els que hi voldrien ser-hi i no hi són, no han pogut venir, han tingut la sort de conèixer la seva generositat, s'ha dit moltes vegades, la seva passió, el seu plaer per aprendre i compartir, el seu sentit de l'humor, la seva ironia, el Jordi gran lector, el Jordi conversador. Podríem dir moltes coses, se n'han dit moltes i totes serien bones. I la veritat és que tots l'hem acompanyat a buscar una pedra, la seva germana les ha dibuixat, tots les hem fotografiat. A tots ens ha recomanat un llibre, o ens ha donat un retall de diari d'un article que creia que ens podia interessar i que havia retallat, i ens ha guiat com ningú en el museu que tant estimava. Aquest era el Jordi, que hem tingut el privilegi de tenir al nostre costat, i nosaltres, com feia ell, seguirem regant el seu jardí, encara que no hi sigui. Moltes gràcies. Doncs, bé, acabem. I només, doncs, paraules d'agraïment per a tots els que sou aquí, i agraïment, doncs, per part de la família. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Gràcies.